doncs, entre totes les obres meravelloses del museu, jo he escollit aquest Sant Sebastià del segle XV, de pintor lleidatà Jaume Ferrer. Jo no personalment parla de mi, però jo sóc especialista en la història de la moda i col·leccionista de revistes de moda, i òbviament aquest quadre m'interessa per la indumentària que apareix aquí. I també perquè Sant Sebastià es pot considerar pràcticament una icona gai, no? Durant tota la història hi ha moltes referències en aquest sentit, des d'Oscar Wilde, per exemple, podem parlar de Mishima. Aleshores, sempre que visito un museu i veig un Sant Sebastià, sempre li presto una atenció especial. Sí. L'art, tot en general, m'interessa molt, però òbviament, particularment per de formació professional, els quadres o les pintures que representen indumentària històrica sempre m'atrauen molt, no? En aquest cas, tot i que estem acostumats a veure Sant Sebastià despullat i amb les fletxes clavades al cos, no? D'aquesta manera una mica s'ha interpretat moltes vegades amb una clau eròtica, en aquest cas, a l'edat mitjana, era molt comú representar Sant Sebastià vestit i amb els atributs, les fletxes i l'arc a la mà. En aquest cas, clar, tenim en realitat un retrat d'un cortesà del segle XV, molt luxuosament vestit, amb un gipó, un collaret d'or en relleu a la pintura, que és impressionant, les calces i sobretot aquestes sabates en punta, molt interessants. Jo crec que estan en el bon camí, estan donant els passos correctes, però sobretot és qüestió de treure la sobre els prejudicis i sempre lectures de les obres noves, amb punts de vista actuals, contemporanis, i sobretot això, relaxats. M'ha costat una miqueta trobar-la, però l'obra que més m'esmiralla és aquesta del senyor Planes Durà, del 1948, que no té títol. Doncs realment aquesta obra, doncs, jo estic veient moltíssima diversitat. Veig a la vegada persones que no estan comprendides a la societat, potser, no? A la vegada estan tristes, estan plorant, però n'hi ha molt de color. És a dir, que n'hi ha molta esperança i que són persones que tenen molt a dir i molt d'explicar, i això és el que jo, doncs, veig, no? També m'he sentit una miqueta incomprengut de petit, no?, dins del col·lectiu, i aquesta obra penso que explica això, molta diversitat, tampoc saps si el gènere concret que és, no?, i veig molt dolor, però a la vegada moltíssim color i molta vida i moltes històries que explicar dins d'aquest quadre, no? I el veig, doncs, la veritat, bastant enfocat al col·lectiu i a la diversitat. Doncs per mi, els meus referents quan parlo d'art principalment és a Tom of Finland, és aquest que porto precisament avui la samarreta, i bueno, va ser un home nascut al 1920 que va ser perseguit per el que ell dibuixava. Dibuixava homes homosexuals, ja sean policies, mariners, i bueno, va estar persegut. A dia d'avui té una pel·lícula molt, molt maca, que la recomano, i per mi és un dels referents més importants de dins del col·lectiu com a home gay que em sento, no? Això és molt relatiu, perquè realment als museus entenc que les obres són antigues i en aquella època era molt difícil trobar un referent concretament LGTB sense que no sigui, doncs, perseguit, no? Llavors m'agradaria, propondria, doncs, que es busquessin altres artistes, altres obres que sí que estiguessin més enfocades dins del col·lectiu, que hi haguessin més diversitat i que es poguessin potser mostrar altres tipus de famílies, altres tipus de famílies no comuns, o, bueno, com dèiem, molta més diversitat sexual, orientació de gènere i orientació sexual, que el col·lectiu es pogués sentir reflexat, o bé obres creades pel col·lectiu per poder nosaltres mostrar com volem que se'ns identifiqui, no? O perquè el resta de persones ens puguin entendre millor, potser. L'obra que m'emmiralla d'aquest museu és Salomé d'en Sant,
És una obra del 1924 d'Ismael Smith, feta a Nova York. Doncs aquesta obra parla de mi perquè la dona que protagonitza aquesta obra, que és Salomé, està dansant després de decapitar a Sant Joan i trenca amb el model de dona d'aquesta època. Trenca amb el que s'esperaria que fes una dona i jo crec que trenco amb l'ideal que se m'imposa en aquesta època i trato de trencar amb el que s'espera de mi per ser qui soc, per haver néixer qui soc i per ser d'on soc. Quan parlo d'art, trato de buscar referents que siguin propers a la meva experiència i per això Naomi Maldonado seria un dels meus referents. És una dona trans de Nova York, és ballarina de voguing i és el màxim referent d'aquesta cultura, d'aquest tipus d'art. I sí, ella és la que em representa, és el meu referent. Si volem reflectir la diversitat als museus, hauríem de tractar de donar les mateixes oportunitats a tots els artistes, independentment del seu gènere, de d'on provenen, de la seva edat, de la seva sexualitat. Crec que avui dia als museus encara tenim un model de què és un artista i sembla que ha de ser blanc, no, potser ha de ser ric i cisgènere per poder ser representat a un museu i no crec que això representi la diversitat. L'obra que m'emmiralla és aquest carreu en relleu de l'època mitjana d'aquí del Museu d'Art. Aquesta obra m'emmiralla perquè a l'època que es va fer trencava amb la normativa i nosaltres estem dins d'un col·lectiu que trenquem la normativa. Llavors, si veieu, també m'emmiralla amb aquesta obra perquè és la Visitació i la Verge Maria ve a ser un referent. Nosaltres dins del col·lectiu el que necessitem és un referent. Aquí, si veieu, hi ha dues dones que s'estan fent donant un bes. El que avui a l'actualitat causa tanta controvèrsia, heu de pensar que a l'època medieval era una cosa molt ben vista i dins de la normalitat. Aquesta obra parla de mi, sobretot perquè són dos dones, i el que més és, si us hi fixeu, és amb aquesta abraçada entre les dues dones que denota doncs, aquest gran efecte i aquesta solidaritat que hi ha dins del món LGTBI. Som com una petita gran família doncs, en què tots ens sentim acollits. Llavors, si veieu, aquí també estan representades unes fulles de roure que representen la fortalesa. I això és el que nosaltres sentim, una gran fortalesa per tirar endavant. Jo, per sortir també una mica dels esquemes, per mi la cuina és un art. I com a tal, per mi la meva referent és la Carme Ruscalleda, que per mi significa el referent com a dona, com a persona emprenedora, com a innovació i és un constant créixer i descobrir. Aquí, per exemple, en el Museu d'Art de Girona, tot i tenir la seva exposició ja permanent, tenen el meu vot positiu en totes les exposicions que tenen temporals, perquè aquí és on te reflecteixen, al meu entendre, tota aquesta diversitat. L'únic que sí que els convidaria és que dins d'aquesta diversitat ens tinguessin més en compte doncs, a les dones, tant a nivell pintòric com escultòric, i llavors jo diria que ho tindríem tot encaminat.
Doncs de totes les obres que he vist, que m'han presentat, he escollit aquesta, que és Alice, de la Neus Buira, Alice, retrat 6. És una fotografia sobre alumini i crec que m'interpel·la molt, i que interpel·la molt al món LGTBI. Doncs el que més m'agrada és que no parli de mi, és tot el contrari del que jo soc. Vull dir, tenim un concepte de lo binari, o ets home o ets dona, que ens embolcalla i fa que tinguem un rol a la nostra vida, i aquest retrat no podríem definir si és home o si és dona, és superandrògin, i això és el que més m'encanta, que pugui alliberar-se del gènere. Quan penso en l'art, jo, evidentment, tota la vida he estat rodejada d'aquells que jo anomeno la generació del pare, no? El Cogul i més enllà, aquella gent que va vindre de París, del resto d'Europa, fins i tot bueno, i del resto del món, a portar cap a Lleida una idea nova de lo que era l'art, no? Una idea d'art no figuratiu que trencava amb les formes, amb els colors, però també que trencava amb el volum. Vaig aprendre això, que les tècniques se poden utilitzar per explicar històries. Ja no era una qüestió de representar objectes, com feia el realisme, sinó de començar a explicar l'entorn d'aquestes històries que embolcallaven els objectes, no? Bé, actualment ja els museus ja estan en canvi, perquè ja no són aquells espais expositius on veus objectes, sinó que venen a contar una història. Ja són més que museus, són centres d'interpretació, on veiem la societat, com evoluciona, com canvia, i evidentment el sistema sexe i gènere hi és inclòs en això. La llibertat que ens porta la nova moral, no? O la moral no relligada, com estava anteriorment. Quan ens hem alliberat una miqueta d'això, s'ha vist de seguida que la diversitat ha omplert els espais i, per tant, també ha omplert l'art. Soc un pacifista convençut i que no suporto els exèrcits ni la guerra ni la violència, però per mi a Sabadell sempre m'ha agradat molt el Corpus de Sang. Perquè penso que el que reflecteix o amb el que m'identifica a mi just és aquell sublevar-se contra la injustícia, aquell dir prou. I organitzadament, doncs, quan veus que tota una situació és injusta, quan una situació margina, quan una situació exclou a persones, tots junts, units, podem tirar-la enrere. I a mi de Sabadell sempre m'ha agradat molt aquest quadre. Insisteixo, traient tota la part de la violència que hi pugui haver, però sí amb tot el que té a veure de rebombori col·lectiu quan es produeixen situacions injustes. Jo sempre, quan em pregunten sobre què penso d'art o què és el que més em crida, a mi, de fet, la veritat és que m'agrada molt, el que valoro més de l'art és el fet de poder veure com algú ha estat treballant i ha vist una situació concreta i te la plasma, en aquest cas doncs seria en un quadre, però també podrien ser en algunes escultures. A mi això m'agrada molt, veure aquesta interpretació, veure a través d'una obra, d'un treball, com un autor ha pensat una cosa. Jo crec que estaria molt bé que tots els museus d'art, Sabadell, que en tenim un de molt maco i gran i ben treballat, però que probablement hauríem de tenir més jornades en la que la diversitat doncs, hi fos. Realment, no sé si hi ha molta obra que parli de la diversitat, però sí que és cert que ni que fossin exposicions temporals que fomentessin que tothom som iguals i que els drets els tenim perquè som persones i independentment de com pensem o com ens relacionem o com siguem. Hem triat aquesta
del Mas Riera, primer, a mi em recorda Roses, que és una població a la platja que he passat molts estius de la meva vida i és un lloc que m'identifica, però a part, la intimitat de l'escena de cop es veu trencada per aquesta gran ovni, no? Que sembla un que gairebé podria ser un ovni de colors, aquesta impressió cromàtica que de cop canvia tota l'escena, tota la intimitat, tota la petitesa de l'escena, la quotidianitat, de cop el transforma perquè hi ha un efecte exterior ple de color que li dona nova vida. Sí, jo crec que aquesta força de l'ombrel·la carregada de colors, d'alguna manera, és com un símbol de que hi ha coses a la vida que porten una mirada diferent, possiblement, a la convenció, no? Doncs aquesta obra parla de mi, potser perquè amb la meva escriptura una mica és així, o sigui, jo sempre parteixo de la realitat i de cop hi ha algun efecte que ve de fora, normalment, i llavors ho transforma tot. I això m'interpel·la molt per això que deia abans, no? La quotidianitat, i de cop hi ha una gran massa de color que sembla que ha de transformar les coses. I això m'identifica molt a mi també com a creador. Bé, jo crec que a mi em vaig sentir identificat per una imatge una mica que és il·lustrativa també, no? Que és molt narrativa pel fet d'aquests dos personatges femenins que estan sota un espai tan confortable i d'alguna manera crec que té molt a veure amb la narrativa de la il·lustració i per això m'ha semblat que tenia a veure amb la meva feina. Bé, a mi com a referents em va fer pensar de seguida en una il·lustració de la Lisbeth Zwerger, una il·lustradora austríaca que m'agrada molt i si sembla per la gamma cromàtica, sobretot de l'ombrel·la aquesta. Però com a referents, jo crec que personalment a mi la Pina Bausch, la ballarina alemanya, m'ajuda molt el treball aquest de l'actitud humana, de l'espòs, de l'amor, del silenci, de la mort, que amb la qual la tinc en compte quan dibuixo. I sobretot a nivell d'art també m'agrada molt l'atreviment de Gilbert and George, que són parella artística, parella també de bo, i com ells treballen un imaginari amb molta força, molt d'atreviment, malgrat són anglesos típics. Com a referents així immediats em ve al cap doncs, aquests. I a mi, doncs, que en tinc molts de referents, perquè sóc un apassionat de l'art, però jo què sé, a partir d'aquest quadre, doncs, potser jo destacaria per una banda, per exemple, Gauguin, que és un pintor que de cop tota la seva estructura cromàtica afecta molt a l'obra, vull dir que és com una explosió, no?, com en aquest cas. I potser també, jo què sé, d'alguna manera Pasolini, com a cineasta, fa una mica el mateix, no? De cop agafa una situació i de cop inclou alguna particularitat que la fa diferent, com en aquest cas ho fa l'ombrel·la. Bé, jo, de fet, jo imagino que, o sé que la majoria dels museus ja fan moltes coses que abans no es feien, no? Vull dir, i els departaments didàctics i els comissariats, precisament, per establir. Potser, jo crec que moltes vegades la sensibilitat del comissari o la comissària sí que ajuda a que aquesta lectura es produeixi, no? Vull dir, que una persona, diguem, amb una certa diversitat, sigui la que sigui, es pugui sentir més identificat segons la sensibilitat del comissari. Però vaja, jo com amb totes les coses de la vida, crec que és molt important centrar-ho en l'educació des de petits, vull dir que hi hagi els departaments didàctics i que s'hi puguin fer activitats i parlar de diferents sensibilitats en els artistes, jo per mi això és primordial. Sí, jo potser afegiria el tema de, com la mostra, amb l'exposició, que hi ha una diversitat també dels rols als quals estem convencionalment acostumats, no? Per exemple, el tema de relativitzar la masculinitat o els papers de les dones a partir de l'obra que es mostra. A mi em sembla interessant també parlar d'aquesta mena de pluralitat de l'actitud tant dels homes com de les dones, no? I que això fora perceptible immediatament en l'obra de qualsevol museu. Soc professor de teatre a l'Aula Municipal de Teatre i coordinador d'un projecte d'intervenció social a través del teatre que es diu Aula Social. L'obra que a mi més m'emmiralla són els murals de la Pia Almoina. Crec que estan molt vinculats amb el tipus de treball que jo estic fent amb la col·lectivitat i amb la ciutadania. La lectura que jo faig del mural de la Pia Almoina és de tota una comunitat que dona suport i acull a persones d'origen divers, a persones peregrines, a persones que estan malaltes, a estudiants que estan a la ciutat de Lleida i que la Pia Almoina ens ofereix
una menja, un tracte, un acolliment. És una cosa que jo també faig, i faig en un col·lectiu de professorat, a l'aula social, que és fer aquesta acollida a través del món del teatre i que sovint em permet vincular-ho a tot el patrimoni, utilitzar teatre i patrimoni per parlar de diferents situacions socials. Jo crec que una manera important de fer-ho seria la recerca. Fer molta recerca sobre obres d'art que sovint ens permeten pensar que parlen de dones que s'han hagut de vestir d'homes per tenir presència social i cultural. I d'altra banda, potser també estaria molt bé que els museus dediquessin un espai expositiu buit on es reflectís la història de com el patriarcat ha impedit que la dona tingués presència i que les persones de diferents orientacions i de diferents nacionalitats i de diferents orígens, que la diversitat tingués un reflex en l'obra artística i cultural. L'obra d'aquest museu Camp Miralla és aquest vestit de Paco Rabanne de l'any 66, dins de la col·lecció 12 vestits impossibles de portar. I faig una relació, una correlació de com dins del col·lectiu tenim un historial d'un gran índex d'autolesió i nivells de depressió. Però en algun sentit també, per un altre cantó, aquesta manera de veure la vida des de la perifèria o des de la dissidència ens fa provar aquestes coses noves que al final han partit o que han aportat innovació dins de la moda o dins del disseny. Doncs aquesta peça parla de mi en el sentit de, al final, com a dissenyador o com a exdissenyador, també ha sigut una gran inspiració i, per exemple, l'any 2010, la col·lecció de l'estiu 2011, vaig utilitzar plàstics, també PVCs, per fer un tema de banys, o sigui, trajes de banyo, però en aquell moment ja estàvem fent una visió de com el plàstic s'hauria de convertir en un producte de luxe i no un producte de massa. Doncs els meus referents quan parlo de moda, a l'actualitat, el gran nom que em ve al cap, que realment no és vinculat tant a la moda, però podia fer incidències o canya, per la seva performance, per la seva performativitat, per la seva manera de presentar-se en aquella Barcelona franquista. O sigui, em sembla un referent que encara no està a nivell nacional valorat com podria estar. Els museus, si volen reflectir un tema de diversitat a tots nivells, en perspectiva de gènere, realment s'hauria de ser conscient de com la cultura va molt més enllà i de vegades el que ara mateix no es veu cultural o es veu incultura pot després fer o tenir un gran impacte d'influència dins de les nostres sales dels museus del territori. Aquest Sant Antoni de Pàdua, del Gregorio Fernández, del segle XVII, perquè m'agrada molt que sigui una figura per vestir, una figura ja de vestida, construïda, amb cap, uns peus, unes mans, un nen Jesús, un àngel. I m'agrada també perquè és una manera d'ensenyar el truc, no? Com pot passar al teatre, d'una escultura o d'una gran. Hi ha l'expressió popular que et quedaràs per vestir sants, que ara mateix no, però en algunes èpoques se m'ha aplicat. I m'agrada perquè és un sant de construir, no? Com diu Judit Butler, el gènere és un constructe social. I m'agrada també perquè soc molt fan de les tresines, hi ha un capítol que les tresines arriba a la Núria Feliu en persona i real. I els hi diu, perquè allà el passadís tenen una figura, un sant, i diu, oh, és aquest sant que voleu vestit de nina? I les tresines diuen, Sant Antoni, que és el patró de les solteres. I diu, ah, llavors també deu ser el meu. Però això fa molta gràcia. Jo quan parlo d'art
jo sóc bastant segle XIX i XX. He fet història de l'art i m'agrada tots els períodes, però jo sóc molt, en aquest sentit, molt contemporani. I encara penso que encara ara, al moment de les avantguardes històriques dels anys 20, les entreguerres, és un dels períodes més fascinants, no?, de la història de l'art i que encara avui en dia molt de l'art que es fa veu o encara no supera el que tot ja està fet, no?, i que ja es va fer en aquella època. Crec que els museus s'haurien d'obrir, que ja ho estan fent, a altres mirades de gènere, de raça. Si no hi ha dones artistes, doncs explicar-ho d'alguna manera per què, o per què les dones artistes no podien accedir a estudiar o a entrar en un taller d'artesania. I també crec que és molt important, que això s'està fent cada cop més, una mirada de comunitzadora i quines obres del museu venen d'un expoli o quines donació. L'ideal seria ampliar la mirada i que la mirada i les obres fossin el més diverses possibles com a societat. Doncs ha resultat molt difícil escollir una obra que m'emmiralli del Cau Ferrat, perquè n'hi ha moltes. Però, finalment, m'he decidit per el retrat d'Enric Borràs interpretant Manelic. Per què? Doncs perquè té una expressió de llibertat, d'alliberament. I és un actor on es veuen les ganes de tirar endavant. Doncs aquí veig un jove, Enric Borràs, que és un actor que es dedica, com jo, en el món artístic, i interpreta la llibertat i fa fluir la seva, en el seu rostre, l'expressió d'alliberament. Doncs gràcies a viatjar tant, gràcies a la meva professió, al anar a punxar per totes les discoteques del món, he pogut visitar el Museu d'Orsay, on m'he trobat Los Alisadores de Parquet, on es veu un realisme increïble que sembla una fotografia. Però també m'agrada tornar a casa, venir aquí a Sitges i trobar-me amb l'Escola Luminista, on fan un tractament de la llum increïble i molt innovador. M'agradaria que les obres que representen relacions homosexuals sortissin de l'armari, és a dir, que es tornin a exposar on els hi pertany, als museus.